hem pensat que, a banda de, evidentment, de presentar la querella que s'acaba de presentar, valia la pena fer una taula de debat amb testimonis de les diferents lluites d'ahir, però que també són d'avui en molts casos, que van emmarcar i que emmarquen aquesta reivindicació de la memòria. Per tant, tenim aquí amb nosaltres el Carles Vallejo, que és el president de l'Associació Catalana de Persones Expreses Polítiques del Franquisme, que és la persona que va presentar la primera querella que ha precedit en el Carles, en el Pepus i a la Maribel. Tenim també la Trini Cuesta de la Marea Blanca, a la Elia Ranz, la presidenta de l'Associació de Veïns d'aquí de la Prosperitat, i evidentment el Pepus amb nosaltres. Per tant, jo li concedo donar paraula amb el Carles, després si cas el Pepus i la Trini i la Elia, o la Elia i la Trini, com s'ho vulguin, perquè es posi una mica el seu testimoni i ens permetin fer aquest enllaç entre les lluites de fa uns anys i les lluites actuals, perquè al final fer memòria és també fer present i pensar en el futur, i la lluita obrera que podia representar el Carles Vallejo, que el van detenir com a militant del SUC i de comissions obreres per fer reivindicacions a la SEAT, que era on ell treballava, o les lluites veïnals i les lluites socials són part d'aquest testimoni que també és present. Per tant, Carles, comences tu. Bé, bona tarda a tots i totes. És per mi emotiu retrobar companys i companyes que alguns feia temps que no ens veiem, companys de lluita, i per esmentar algun nom, a part del Pepus i la Maribel, el Palomes que vam compartir presó, i per mi és una imatge, la teva imatge a la presó, la Model, és quelcom que m'ha quedat dintre dels records, perquè tu tenies una condemna llarga i per nosaltres representaves això, el que nosaltres podíem sortir en llibertat provisional, però tu tenies una condemna molt llarga i vas passar per les tortures més bèsties, i és un reconeixement de la teva història. És un dels tants centenars de persones que han passat a la seva vida privada, no han sortit a la llum, però que formeu part de la nostra història. El mateix la Mamen, que és una companya del que dèiem grup de Melilla. Era un grup de militants que van venir de Melilla a Barcelona al 68, crec, i vam caure junts, perquè un d'ells treballava a la SEAT, i darrere del que treballava a la SEAT vam caure la majoria del grup de Melilla i alguns companys de la SEAT. Bé, jo voldria dir molt poques paraules, però sí començar amb una frase que a mi em va quedar gravada. Després d'estar a la presó i vaig anar a l'exili, vaig estar a Itàlia i vaig conèixer un partisà que es deia Vittorio Foa, un partisà que després va ser senador, va ser diputat, va ser una personalitat, un intel·lectual obrer, però que va ser un intel·lectual, com dèiem, ranci orgànico, no? I em deia així, en plan d'anècdota, de conversa, quan anàvem a actes de solidaritat, diu, mira, jo vaig perseguir tant el feixisme que al final el feixisme em va perseguir a mi i em va posar a la presó. I això què vol dir? Vol dir que nosaltres volem posar en relleu no la part de víctima, com es pretén des de l'opinió pública, sinó la part de militants. Perquè si ens haguéssim quedat a casa, si haguéssim sigut dels milers i milers d'afranquistes, com es defineixen, doncs no ens hagués passat res, perquè sota dictadura, si no et mous, pots sobreviure. Inclús pots fer carrera. Però nosaltres vam fer l'opció dels que deien antifascistes prematuros, com deien als Estats Units per referent als brigadistes internacionals, i ens vam mobilitzar. Per tant, nosaltres no ens considerem represaliats, no ens considerem víctimes, sinó represaliats per la nostra acció. I el que volem que transcendeixi no és una disrupció de lluites, és una mateixa continuïtat de lluites que va començar al moviment obrer sota el franquisme, o al moviment veïnal, o al moviment professional, i que ha tingut una continuïtat com són el Pepus i la Maribel amb el seu activisme també al barri des de fa molts anys. I això és el llegat que volem traspassar de memòries, les memòries dels activistes de l'antifranquisme que ens vam enfrontar amb el feixisme i que van pagar les conseqüències, però arrel
de la nostra lluita contra la dictadura. I crec que això és el sentit que té les querelles, que són personals però no són personals. Jo l'he vist com una qüestió col·lectiva del conjunt de companys i companyes que avui no són aquí molts perquè ja ens van deixar, que van patir més tortures que nosaltres a Via Laietana, i en noms de tots aquests creiem que és el pas que hem donat per la querella, que esperem que tiri endavant, però bueno, tampoc som il·lusos. Lo nostre és una lluita més. No és que creiem o deixem de creure la justícia, sinó forma part de les mobilitzacions de la lluita contra la impunitat. I res més. Moltes gràcies. I passem la paraula al Pepus, que segurament ens faran l'enllaç amb les lluites veïnals, i veig que ha arribat també l'Albert Recio, que també estava convocat a la taula de testimonis. Per tant, si li posem una cadira també es pot afegir l'Albert. Bueno, primer de tot, gràcies per haver vingut a totes i tots. És un dia emocionant per nosaltres perquè m'he trobat amb companys que feia molts anys que no veia, companys de presó, companys de lluita, companys del partit i del barri, i per tant és un dia per nosaltres important. Volia explicar una mica que, com ha explicat la meva germana, una vegada van passar per Via Laietana i van patir les tortures, que no les detallarem, les explicarem, però que tothom les coneix, les sap com treballa i com fa la Brigada Político-Social. Vull fer extensible, perquè nosaltres aquesta querella no la posem només per nosaltres. Nosaltres som, per si dir, els senyalats en aquest sentit, els que posem la cara en aquest sentit, el físic, però que darrere nostra hi ha moltíssima gent que va ser represaliada. I no només presos polítics. I aquí jo vull fer un agraïment a tota la gent que va patir la dictadura franquista. Quan nosaltres estàvem a Via Laietana entraven el que eren els gais, els homosexuals, entraven prostitutes i entrava gent detinguda simplement perquè havien dit alguna cosa al bar veient un partit de futbol, com va passar amb un que va cridar «Esta Espanya és una mierda» i li van aplicar la llei de vagos y maleantes i va estar també a la presó amb mi simplement perquè va cridar en un bar en un partit de futbol que Espanya era una merda i hi havia un policia al costat i se'l va detindre i el van apallissar i el van portar a la Model. Vull dir que aquestes coses passaven dia a dia i per tant les víctimes del franquisme era tothom pràcticament, i aquesta gent a més han patit i no són encara reconeguts. Per això vull dir que quan parlem de la dictadura franquista i del patiment que va fer-hi, no tenim que quedar-nos només exclusivament amb aquells que militaven i eren conscients que estaven fent una lluita antifranquista, sinó també contra tota aquesta gent que va patir el franquisme i que va tindre unes situacions molt fortes. Van patir moltíssim i jo vull un reconeixement més. També des d'aquí vull fer un reconeixement, i això també, als advocats d'aquella època, els que hi havia, independentment de la ideologia que tinguessin, que siguin nacionalistes, catalanistes, trotskistes, comunistes, socialistes, tots aquells, quan nosaltres anàvem a la presó o anàvem els advocats venien a defensar-nos. Hi ha la resta d'advocats que estan i que tots aquells van fer una feina, arriesgaven la seva perquè eren molt joves, i aquests advocats el que feien és que assenyalaven ja per la dictadura i tenien aquest coratge de vindre a defensar-nos en aquest moment a tothom, independentment de la ideologia que siguessin. Això també és un reconeixement. I ara vull passar també que les lluites que nosaltres vam començar en aquella època antifranquista i van sortir l'any 72 va continuar. Nosaltres no hem parat. Van canviar indudablement, als inicis et passen el que et diuen a la nevera, i aquesta és una temporada, però nosaltres en aquell moment, l'any 72, vam passar a formar part de les associacions de veïns que començaven a tindre ja una organització a nivell Barcelona. Va ser els inicis de la FAB, de la Federació d'Associació de Veïns de Barcelona. Nosaltres en aquell moment vivíem a Virrei Amat i per tant nostra associació de veïns era una segregació de la de 9 barris, que llavors encara no estaven tots els barris, no tenien cadascú la seva associació, i van muntar l'associació que deia Associació de Veïns de Turó de la Peira, Vilapicina i Ramon Albó. Ramon Albó és Can Baró, que després li van canviar per sufragi universal el nom al barri. Li van posar Can Peguera perquè Ramon Albó era un dictador, un franquista, un falangista. Què anava a dir? Que llavors nosaltres allà vam comentar la lluita veïnal. Aquella lluita veïnal va ser una lluita molt important, perquè no hi havia res als barris. No hi havia escola pública, no hi havia sanitat, no hi havia
no hi havia res hi havia impostos que eren desmesurats, van fer una guerra d'impostos, i tot això al barri tothom venia a l'associació de veïns quan tenia algun problema, i era un punt de trobada. Avui en dia costa més, però és un punt de trobada important cada vegada que hi ha problemes als barris. I des del Turó de la Peira van començar a moure coses. Es va aconseguir... recordo que el Turó de la Peira, a Vilapicina i Ramon Albó, estava al barri de Porta, perquè Porta com tal no era un barri reconegut en aquell moment, era el polígon Porta, que són les casetes que hi ha a la part de dalt de la plaça Sóller, el polígon Porta, però que després es va denominar tot el barri de Porta, però de fet era la part de Vilapicina. Però bueno, allí van aconseguir precisament que s'aturés el tema que volien construir la plaça Sóller, perquè ja anaven blocs de pisos, es va poder aturar i es va aconseguir la plaça que avui en dia hi ha a la plaça Sóller, gràcies a que en aquells anys la reivindicació de les associacions de veïns van paralitzar l'intent de construcció. Això és una reivindicació important en aquell moment. Bueno, després d'allò van passar, jo també en aquell moment, a part de militar amb el Partit del Treball, que ja es denominava Partit del Treball, també feia agrupació excursionista i estava a la Trinitat Vella, o sigui, feia molta mobilitat, i estaven companys que estan aquí de l'agrupació excursionista Taga, que abans també havia sigut l'agrupació excursionista Jofre el Pilós, que eren des de Llobatons, i allà jo també tinc grans amics que allà també lluitaven i militaven. D'allà va sortir una gran... i aquí hi ha un gran número precisament de gent que ve del Taga i de la Trinitat Vella, que van fer precisament lluitar al seu barri, a la seva associació de veïns, i avui en dia continuen encara a la bretxa. Vull dir que les lluites que nosaltres fem han continuat sempre. No hi havia casals de joves, però hi havia vocalia de joves. No hi havia el que es deia ara el tema del feminisme, però hi havia vocalies de dones. Hi havia vocalia d'urbanisme, hi havia vocalia de sanitat. Vull dir que tota l'estructura que després s'ha anat independitzant, no hi havia tampoc escola pública, i les AMPAs tampoc, tot això hi havia vocalia d'ensenyament. Vull dir que des de les associacions de veïns la reorganització de tots els barris, de tot el poble treballador, ha sigut emancipar-se després, tindre cadascú la seva independència, però gràcies precisament als inicis d'aquestes associacions que aglutinaven tots i cada un dels problemes que existien als barris, que no tenien l'asfalt. Roquetes, per exemple, va ser un exemple, que no tenia clavegueram i el van fer els mateixos veïns. Durant els fins de setmana venien i obrien totes les races per poder, i llavors dinaven junts, feien cooperativa i olla plena per poder fer els barris. Vull dir, aquí tenim gent que ha lluitat sempre. Tenim a la Maruja, tenim companys que ja no hi són aquí, com el Juan Navarro, com el Folk, que també hi era, i llavors moltíssima gent que avui en dia per desgràcia ja no són aquí, però que aquesta gent sí que va contribuir a que els barris avui siguin com siguin. I sobretot una cosa, tal com estem veient el problema, el feixisme continua aquí, i el veieu que sempre ha estat, mai ha marxat. El que passa que ara estan bastant, com no se'ls ha passat fre, estan bastant puixats de to, no? Però bueno, vull dir que no perdem la memòria. És important que no es perdi la memòria, per això és important. És important que hi hagi, i aquí sí que demano, un currículum escolar amb el qual expliqui precisament què és la lluita antifranquista, què representa una dictadura i per què es tenen que continuar defensant les llibertats, perquè si no ens la prendran. I per això vull dir que les lluites d'abans continuen sent les mateixes d'avui. I en tot cas ja no tinc res més que dir. Passo la paraula als companys que explicaran precisament en quina situació continuem ara. Vinga, gràcies a tots. Doncs els companys del barri que et poden explicar quina situació tenim avui. Tenim aquí la Trinitat, tenim l'Albert Recio, tenim l'Èlia com a presidenta de l'associació de veïns d'aquí de la Pròsper. Potser que ens facis una panoràmica general de quina és la situació que tenim. Bueno, yo he subido aquí engañada por el Pepus porque no sabía que tenía que subir, o sea que improvisación. Cuando nos enteramos de que se organizaba este acto en el Casal, la Asociación de Vecinos todos los martes del mundo mundial tenemos junta a las 7 de la tarde y le echamos bronca al Pepus, le dijimos, podría haber sido otro día, ¿no? Que no podemos perdernos las juntas, que si no, no damos abasto. Claro, no tuvimos ninguna duda en suspenderlo todo y venir todos corriendo para aquí, ¿no? Bueno, yo soy de una generación que soy nieta de represaliados por la dictadura
y como muchos otros de mi edad y tal, pues sufrimos el pacto de silencio de todas las familias, y es una cosa que a mí me interesa porque me ha marcado toda mi vida, y me interesa mucho saber cómo se puede reparar y sobre todo reconocer a las personas que lucharon contra la dictadura sin que necesariamente tenga que haber otra guerra civil, como muchos por ahí van diciendo y gritando, porque yo, o sea, vengo de ver estos días las noticias y se te revuelve el estómago y dan ganas de vomitar de lo que estamos llegando a oír, del fascismo que no tiene ninguna vergüenza de decir esas barbaridades, ¿no? No sé, seguramente tiene que haber una manera de que podamos avanzar en profundizar democráticamente en nuestra sociedad, ¿no? Sin que acabemos a hostias. Entonces, para conectarlo con lo de ahora, pues nosotros seguimos lo que empezaron ellos, pues intentamos seguir y es difícil, y es difícil con la democracia también. O sea, es complicado el individualismo que hay tan bestia en la sociedad, ¿no? Todos tenemos un discurso, a veces la gente de izquierdas muy... todos un discurso muy progre y tal, pero a la hora de la verdad tenemos nuestras mutuas privadas, nos apuntamos a las pensiones privadas, llevamos a nuestros hijos a la concertada, luego las instituciones democráticas, ¿por qué les cuesta tanto tener en cuenta y escuchar a la gente de la base, a las asociaciones vecinales, a los movimientos sociales? Cuesta un montón, les molestamos, es un coñazo, siempre estamos ahí. O sea que todas esas cosas nos hacen ver que la democracia se consigue día a día y se profundiza día a día. Y ahí estamos. No os voy a contar el rollo de Prospe porque todos los barrios cuecen habas y sencillamente queda mucho por hacer. Y ya está. La Trinitat Cuesta, que ens pot parlar de la Marea Blanca i del que vulgui, evidentment, no? Sí, moltes gràcies. Bueno, a mi també m'han enganyat, perquè no estava previst, jo no tenia previst estar aquí dalt. A mi m'agrada molt estar aquí amb totes vosaltres, però bueno, faré el que pugui. Primer de tot estava pensant, quan Pep ho explicava, les lluites dels barris, no? Estava pensant que quan parlem de salut, de què estem parlant? Si parlem de salut, estem parlant de la salut de les persones i també estem parlant de quins problemes provoquen que les persones no tinguin salut. Això nosaltres li diem als determinants de la salut. És a dir, que la pobresa, la manca de futur, no tenir feina, no tenir una casa adequada, no, crea malalties i crea malalts. Per això és tan important seguir en els barris lluitant pels drets de les persones, per l'habitatge, per la feina en condicions i dignes, per lluitar per les condicions sobretot de les dones, per lluitar contra els desnonaments, perquè tot aquest camp de la societat provoquen moltes persones malaltes i això es converteix en una demanda en el sistema sanitari que es fa un peix que es mossega la cua. No sé si en aquest concepte m'heu entès. No? Llavors hi ha documents que diuen que el 80% de les necessitats en salut venen donades per tot això que estic parlant i el 20% és purament un tema d'atenció sanitària. Dit això, doncs diré que no sé què dir-vos molt de la sanitat pública, que és el terreny que nosaltres, com Sa Muntanya, perquè Sa Muntanya vam créixer aquí a Nou Barris, bàsicament. Ja prèviament la coordinadora de vocalies de salut, que feia 30 anys que estaven lluitant per mantenir el servei de qualitat de tots els centres d'atenció primària del barri.
En el 2011, amb les retallades, vam decidir que havíem de sumar esforços i vam començar a treballar amb altres barris i districtes com Sant Andreu, una part d'Horta, i van conformar la plataforma de Sa Muntanya. Però bàsicament la nostra plataforma vam sortir d'aquí de Nou Barri i som vocalies de salut de les associacions de veïns. Torno a dir que les associacions de veïns encara tenen molt recorregut i que estem treballant dins de les associacions de veïns amb una gran tasca. Què us puc dir de la sanitat que no sapiguem? Hem passat una pandèmia. Hem vist com gràcies a la sanitat pública, amb totes les seves mancances, ens hem sortit. Però és veritat que estem pagant un preu. Estem pagant un preu perquè crec que i ho crec des d'aquí, que no li donem la importància socialment, la importància que té defensar un sistema públic de salut de qualitat. Encara no ens hem adonat el que perdem si acaba deteriorant-se el que nosaltres denominem la sanitat pública a Catalunya. Dit això, nosaltres aquí a Nou Barris i també a una part de Sant Andreu, que també tenim aquí companyes de Sant Andreu, perquè Nou Barris i Sant Andreu pertanyen a una mateixa àrea sanitària. Llavors, en el sentit de sumar esforços, treballem conjuntament, sobretot tots els equipaments sanitaris que són de Sant Andreu i de Nou Barris, que compartim. A mi m'havien dit que agafés el micro aquí un moment i m'havia preparat alguns punts que són el recorregut que nosaltres tenim com Sant Muntanya en el districte, però després també és veritat que estem treballant des de la Marea Blanca, es va posar en marxa la Sant Muntanya, hem estat sempre treballant juntament amb Marea Blanca. Per què? Perquè estar a Nou Barri ens permet veure i saber què necessitats tenim sanitàriament, però també l'estar a Marea Blanca ens permet una globalitat de com està la situació de la sanitat catalana, i la veritat us dic que és un desastre, directament. No és el dia d'aprofundir. Espero que algun dia convoquem una assemblea per compartir cap a on anem. El 7 d'abril és una data que des de Marea Blanca i Marea Pensionista tenim pensat convocar una gran manifestació. Esperem que podrem treballar molt i que sigui d'èxit, però jo ara us llegeixo i acabo, no m'allargaré massa, els punts que jo m'havia preparat de recorregut d'aquí al nostre districte de Nou Barris. Diu, som diferents vocalies de salut de les associacions de veïns i veïnes del districte de Nou Barris i Sant Andreu. Tenim com a objectiu la promoció i defensa de la salut pública i la defensa dels drets dels usuaris i usuàries a rebre una atenció sanitària de qualitat. Col·laborar i ajudar en tot allò que augmenti el benestar físic i emocional del nostre veïnat. Som solidaris amb totes les entitats i grups que defensin aquests objectius següents. Seguiment de les obres pendents en alguns caps del districte. Tenim el cap de Roquetes pendent d'ampliació, tenen molts problemes, tenim Rio de Janeiro i tenim la base d'ambulàncies a Camp Meridiana que no acaba d'arrencar ni d'implementar-se. Manteniment de l'atenció pediàtrica a cada cap. Garantir el servei d'atenció a la salut sexual i reproductiva en cada centre d'atenció primària. Defensar l'atenció presencial amb els equips de referència dels nostres CAPs. Millorar l'accessibilitat i preservar el model d'atenció longitudinal. Això vol dir, al llarg de la nostra vida, volem que el nostre metge, la nostra infermera ens atengui el més màxim possible. Eliminar o reduir les llistes d'espera. Estem cada dimecres a la Vall d'Hebron recollint casos de persones que no les atenen. Que sapigueu que qualsevol problema dels vostres pares, avis o amics o amigues que tinguin problemes
en llistes d'espera o que no les atenguin, sisplau, els dimecres de 10 a 12 estem a l'Hospital de la Vall d'Hebron enfront de l'Hospital General. Garantir l'atenció sanitària pública a les residències de gent gran. Quan una persona ingressa en una residència, és el seu domicili, perd tot el dret a tenir un metge i un equip de referència públic. La tenen empreses privades i ara estem intentant que des dels CAPs atenguin aquestes persones a les residències, però de moment és un greuge comparatiu molt important. El 25% del pressupost d'atenció primària. Això hem lluitat molt, hem passat tot un any de campanya perquè des dels pressupostos de la Generalitat el 25% de salut anés a la primària. No ho hem aconseguit. Especial atenció a la salut mental i prevenció de les addiccions. Potenciar les taules de salut comunitària en els barris. Lluitar contra el demolidor procés de privatització que pateix la sanitat pública. Creus que cal incloure més objectius? Parlem algun dia. Vols participar amb nosaltres? Encantades. Si és així, posa't en contacte amb la teva associació de veïns i veïnes. Sense salut no tenim futur. Sanitat pública universal i de qualitat, sí. Després de la Trinitat ens queda l'Albert Recio, que és veí del barri, que és de l'associació de veïns, que és membre de la Junta de la Federació d'Associacions de Barcelona, i igual ens acaba de relligar aquesta maionesa, diguéssim, de lluites veïnals del passat, del present, de memòries, de futurs. Tot teu amic, Albert. En primer lloc, disculpar-me d'arribar tard, és que els dimarts és el dia que tinc feina d'avi i dic, ja ho sabia el Pepus i vam negociar, va trucar, ja era difícil de canviar. No? Dit això, diverses coses, que de lo que he sentit, jo crec que la dictadura tenia dos cares, no? La que n'ha explicat el Pepus i suposo que el Vallejo, que és la repressió militar, política, i l'altra que era això eren les formes d'imposar el poder, però darrere hi havia un projecte polític, social, que ens afectava molt més a la gent normal. No? Jo crec que la dictadura franquista es pot caracteritzar per tres trets. No? Una dictadura de classe, molt bèstia, després aterrissarà als barris i això ens assegurem. Una dictadura nacional catòlica molt bèstia, per exemple, no és casualitat que inclús encara ara la Iglesia Catòlica Espanyola sigui la que nega més els abusos sexuals que tothom sabia que existien. No? I en tercer lloc, una dictadura d'un model nacional que volia imposar uniformitat a tot el país, que també ho tornem a veure. O sigui, ara seguim sent 12 milions de persones que vivim a Espanya que els hi sobrem en els que manen. No? I això ho ha dit algun general i jo crec que això és el que està debatent-se aquests dies. No? Clar, la lluita aquesta, en què consistia aquesta dictadura de classe? L'altre ja ho podem tornar a parlar, però amb condicions de vida de la gent absolutament brutals. No? La meva mare, que era una obrera tèxtil, no m'explicava coses per no animar-me. Un dia vaig saber que havia dirigit una vaga en una fàbrica a l'any 45. No? Si mires estadística, resulta que el 45 a Barcelona hi van haver vagues a moltes empreses tèxtils que es van acallar ràpidament, i quan li vaig poder escoltar, que la meva cosina m'ha explicat, diu, és que no hi havia, quan jo vaig entrar a l'edat d'escolar, els 4 únics instituts que hi havia de nens a Barcelona, perquè hi havia aquesta també discriminació, estaven 2 a Sant Gervasi, un al centre i un a l'Eixample. Tota la part nord de la ciutat, Sant Andreu, no hi havia ni un institut. No? I aquesta era la nostra situació. I a més una situació que quan la gent protestava es reprimia. A mi, les dues coses que em van animar més a ficar-me al treball de barris van ser 2 lluites que fora, que van sortir pels diaris o no enterar, que vaig dir, hòstia, aquest és un camp de lluita important. Una va ser una lluita en sec que va ser l'any 69 a Erandio, que és llavors era un barri de Bilbao i era un municipi independent, on una lluita de les dones en contra de la contaminació a les fàbriques, no?
si algú havia estat a Bilbao, aquella època era horrorós, no? Van acabar amb 4 o 5 morts, no? I l'altra va ser la lluita a Santa Coloma de Gramenet per l'ambulatori, per tenir lloc per parir i tal, que també van acabar amb 4 o 5 morts. O sigui, recordeu el barri, aquí el barri, la lluita més, jo crec que la lluita del Caprospe, com a lluita així de gent sortint al carrer més emblemàtica que hem tingut, va ser els semàfors. Demanàvem 3 semàfors. Els que heu estat, recordeu la d'hòsties que ens van pagar a Via Júlia, i una de les coses bones és que hi havia moments que quan venia la poli la gent deixava el portal obert perquè et fiquessis allà i et poguessis amagar, no? Perquè es va generar també, això va ajudar a crear, però era aquest model, demanar 3 semàfors et jugaves pallisses, no? I inclús més enllà de la gent que vau rebre repressió, hi havia un control social molt més fort, que ens tenien a molta gent controlada. A mi només em van detenir una vegada per una lluita aquí del barri i només arribo a comissaria, el poli em diu mira, has hecho esto, o sigui, es tenien controlats. Per sort, jo crec que la lluita dels barris comença prenent, com una gran part també de la lluita obrera Rafà, als anys mitjans dels 60, quan ja està una generació nova que no ha viscut la matada que va suposar el final de la Guerra Civil i els primers anys del franquisme, amb morts, exili, i ja hem perdut una mica la por, i són uns altres temps. I tot i així, moltes lluites acabaven amb gent a la presó, amb morts, no? Jo quan em va tocar fer l'Emili el 71-72, i rebia La Vanguardia cada dia, un dia arribava els morts de la SEAT, un altre dia arribaven els morts del Ferrol, no? A les vagues. Era una constant. I jo crec que el franquisme aquí, les associacions de veïns va ser una cosa que els va sortir una mica malament, no? Jo crec que les van legalitzar per pensar que controlarien, suposo, els franquistes, i jo crec que va ser, com va passar també en el món sindical, amb els sindicats verticals, que els activistes polítics ens vam ficar moltes associacions de veïns. I com la gent tenia necessitats, fer reivindicacions tenia un èxit extraordinari, no? Jo crec que per això, diguem-ne, de la dictadura en vam sortir amb algunes coses, no? Jo crec que no tota l'experiència aquests últims anys ha sigut un desastre, perquè moltes vegades hi ha històries que sembla que estiguem al franquisme, no estem al franquisme. Inclús jo crec que ara, encara que en tenen ganes, no estan en condicions de fer un cop d'estat. Si estiguéssim fa 30 anys, ja el tindríem al carrer, no? No estan en condicions també pel context internacional, per moltes coses. Però és veritat que tots aquests anys, que l'impuls que ens va donar aquesta època final de la dictadura, amb molta gent empresonada, amb molta gent processada, amb molta gent que va rebre repressió, va ser aquest impuls que els va obligar. Jo crec que inclús el moviment veïnal va fer que a la transició a política tinguessin que posar com a contrapartida la millora de les condicions de vida dels barris, no? Segurament ha sigut insuficient. De fet, penseu que, com soc economista, en termes brutos, el més important va ser l'establiment de l'IRPF. O sigui, un país com el franquisme no es pagaven impostos, quasi bé. Si no es paguen impostos, no hi ha serveis. Si mires amb grans números, el salt més important és, per una banda, l'augment dels impostos, l'augment d'un 15% a un... Ara encara estem a la banda baixa d'Europa, no som un país molt progressista en impostos, però encara estem a la banda baixa, però estem al 35 o 40, inclús estem per sobre dels Estats Units o d'Irlanda. I l'altra part de la partida és un augment del sistema sanitari, del sistema educatiu, del sistema de pensions públiques, que de vegades no el tenim en compte i és molt important, i que el tenim de defensar, el tenim de millorar. Però això va ser el resultat del trencar. La dictadura es va trencar amb llibertats i es va trencar també en polítiques. I jo crec que aquest és el... Només una cosa, jo tinc dubtes de que en aquests moments la querella vostra tingui èxit, perquè precisament estem
enfront d'una amnistia, no? Diguem-ne, té dos cares, no? La cara B és dir, hòstia, ara com demanes que recordin la dictadura quan estem demanant una amnistia. L'altra cara és que jo crec que en canvi sí que és útil, perquè ara que estan dient l'amnistia i tal, hòstia, recordar-los, a vosaltres no us vam perdonar una votació en perdó d'opereta, no? Que jo crec que és el que va ser l'1 d'octubre, no? Una operació política d'opereta molt poc sòlida. No, vosaltres vam perdonar crims i morts, i jo crec que aquesta és la part que la querella és més útil, no?